Infopodcast, les entitats santcugatenques. Nom de l'entitat. Fundació Avant. Any de naixement. 1993. Nombre de socis. 1004. On us poden trobar? A Sant Cugat, a la Casa de Cultura, els dimarts i els dijous al matí. Avui parlem amb... Cristina Uriza, presidenta de l'Avant. Us saluda Marc Castro i avui parlem, com sentíem, de l'Associació Vellers Amics de la Neurologia, Avant, que és una entitat sense ànim de lucre que vetlla per millorar la qualitat de vida tant de les persones afectades per malalties neurològiques com l'Alzheimer, el Parkinson, l'ictus, l'esclerosi, com també dels seus familiars i persones properes, oferint suport social, terapèutic i de lleure i establint també un compromís d'atenció, proximitat i continuïtat. Fa més de 30 anys que hi treballen, des de diferents municipis de la comarca i 23 des de Sant Cugat. Vam va néixer a la ciutat de Terrassa quan 27 famílies que patien les malalties neurològiques van veure la necessitat de reunir-se per lluitar junts contra les necessitats que hi havia, no? Perquè passava que el que era la sanitat pública no cobria aquestes necessitats. Sí que hi havia el que era l'atenció mèdica, però després tot el que era l'atenció de lleure, les teràpies complementàries, tot això no s'atenia, no? Llavors, el que era primer, bàsicament, suport emocional entre ells, es va anar transformant i es van començar a fer teràpies. Un dels objectius d'Avant és donar visibilitat a aquest tipus de malalties, una feina que ha evolucionat també molt al llarg d'aquests darrers anys, gràcies a les xarxes socials, per exemple. I sí que és veritat que la normalització, això ha fet també que les malalties, com en general també ha passat amb el càncer i amb altres malalties, deixin de ser un tabú. I llavors veus que realment que és una cosa que ens pot passar a tothom i el que es fa és normalitzar-la i dintre de la normalització entrem nosaltres també, no? Que no és mai normalització perquè comporta un trasbals molt important, però veus que realment que és una cosa que no només et passa a tu, sinó que passa a molta més gent. Entitats com Avant són essencials per a la societat perquè, malauradament, les necessitats mèdiques, emocionals i terapèutiques no estan garantides per la Seguretat Social. Per exemple, en el cas de l'ictus, en la fase més aguda, sí que et fan uns tractaments, però que passats els 6 mesos ja no fan res més. I llavors, clar, és molt important potenciar, no? Sobretot la fisioteràpia, la teràpia cognitiva. Clar, tot això no ho fa la sanitat pública. Llavors, clar, evidentment, nosaltres existim perquè hi és la necessitat. I és que l'estimulació és essencial en l'evolució i millora d'aquest tipus de malalts. Inclús en el tema de les demències, tot i que sabem que avui en dia no tenen cura, el fet de que hi hagi una estimulació cognitiva, sobretot en els inicis, fa que la malaltia es retardi, no? Vull dir que no sigui tan agressiva. Més enllà de l'afectació física, una malaltia neurològica també comporta, sobretot, una afectació emocional, no només cap a la persona malalta, sinó també per a les seves famílies. I és en aquest punt on la tasca d'Avant pren encara molt més sentit. Tot és complicat, amb una persona amb discapacitat és complicat. Per això estem també nosaltres amb tot el tema del lleure, no? Organitzem sortides de cap de setmana, trobades els dissabtes, perquè la gent, realment, aquesta gent tingui un àmbit social en el que moure's, no? Que és una atenció a les 24 hores. Llavors, el fet també que aquestes persones puguin fer-ho, llavors fa que també la família tingui un respir, no? La seu santcugatenca d'Avant es troba a la Casa de Cultura i atén al públic els dimarts i dijous al matí. L'Infopodcast és una producció de Ràdio Sant Cugat i La Xarxa.